Som un grup de gent que viu a Barcelona i voltants que creiem que hem de fer un esforç, que el nostre territori ha de fer un esforç més important per impulsar les energies renovables perquè puguin arribar a casa nostra. D'aquesta manera, aquest projecte intenta aconseguir la generació, la creació de projectes renovables a prop d'on vivim nosaltres, amb una participació molt important de la ciutadania i, finalment, amb un caràcter pedagògic molt important. A Catalunya, només el 5% de l'energia primària que entra al sistema és de producció pròpia i només el 8% de l'energia final que disposem és d'origen renovable. Si volem fer la transició energètica cap al 100% renovable, vol dir que hem de disposar d'espai. Si volem tenir el 2030 un 50% d'electricitat d'origen renovable, cal instal·lar uns 4.000 megawatts eòlics i uns 6.000 megawatts fotovoltaics. La participació ciutadana activa és la base de la transició energètica. Facilitar la generació distribuïda, propera als consums i en mans dels consumidors és el que ens mou a associar-nos per generar l'energia que necessitem com a societat. Volem instal·lar 2 aerogeneradors de 6 megawatts de potència unitària, els quals produiran 29 gigawatts hora anuals. Això vol dir que 8.800 llars de l'àrea metropolitana de Barcelona podran ser abastida amb aquesta energia elèctrica 100% renovable. Hem analitzat diversos emplaçaments a Barcelona i la seva àrea metropolitana per tal de trobar aquells que garantitzen la seguretat aèria, així com la distància mínima als habitatges, carreteres i línies elèctriques, tot tenint en compte una producció mínima de 2.200 hores equivalents. Ens hem presentat aquest projecte de germinador social perquè creiem que ens pot ajudar principalment de 2 maneres. En primer lloc, suposarà un ajut econòmic pel projecte que ens permetrà seguir desenvolupant-lo tècnicament i defensar-lo. I, en segon lloc, ens permetrà fer difusió entre tots els ciutadans de Barcelona i voltants per defensar la seva viabilitat i els beneficis que pot tenir per tots nosaltres. El nostre referent català és el projecte Viure de l'aire del cel, a Pujalt, a l'Anoia. A més de Viure de l'aire, a Pujalt existeixen multitud de projectes eòlics cooperatius arreu del món. Ajudeu-nos a incloure el nostre projecte al mapa per una energia més local, més sostenible i més democràtica.